Seguim aquí al Teatre Mai i Terra, una festa organitzada per la Regidoria d'Igualtat, Joventut i Drets Cívics, l'objectiu de la qual és comemorar el Dia de les Dones. És per aquest motiu que volen donar visibilitat a projectes liderats exclusivament per dones. Així, aleshores, anem per la primera entrevista. Ens si pots explicar un poc qui sou i de quina manera col·laborau en aquest esdeveniment? Sí, clar. Nosaltres som alerta teatral i bé, som cinc o sigui, membres actualment ens vam adonar d'aquest esdeveniment una mica per Espai Jove mitjorn uh -huh. que va ser qui ens va deixar l'espai per ser allà. I bé, tot molt bé, sense cap dubte. Genial. <laughs> Genial. Eh, ens pots explicar un poc quina és la teva passió i més o menys com la vas descobrir? Bé, jo de sempre m'havia agradat el teatre, sempre volia fer un grup de teatre, però no havia tingut sort fins ara. I ara, bé, encara vaig al teatre a veure obres de teatre, disfruto un segc més, o sigui que... que molt bé. Um, creus que heu tingut alguna dificultat per fer les dones uh, durant la vostra trajectòria? Bé, és veritat que sempre que hem volgut fer qualque monòleg, això ha estat una obsessió, però sempre que hem volgut fer qualque monòleg femení, és vera que hem tingut qualque dificultat. Però bé, l'estem solventant i a poc a poc anem avançant. Molt bé. I la darrera, quin missatge voldries transmetre en la teva col·laboració avui aquí a la festa? El que volem transmetre és que hem de fer qualque cosa per aturar, en aquest cas, en el nostre monòleg, la transfòbia, aquest rebuig que encara s'ofereixen o en pateixen, millor dit, els transsexuals i volem aturar una mica la cosa escolar que, bé, ha estat una lacra per la nostra societat i que encara segueix estant. Molt bé, Ida, ja moltíssimes gràcies per la teva col·laboració i segur que tothom ha disfrutat l'actuació d'avui. Moltes gràcies a tu. Adéu.